Una pregunta. Mira. Veig que fas picar de mans quan incideix la vostra picada d'instrument. Per exemple, amb el jazz clàssic és diferent, és llum i paf. Eh? El compte de... I aquí és incidir sobre... És normal, és sí. Correcte. Sí, hola, Àfrica. Però, pum, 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 i pa. Eh? És la picada de mans damunt de la percussió de l'instrument. El mateix moment. Sí, sí, sí. Tiro i aquí. Sí, perquè aquest és la picada de temps, no? Sí, sí, jo ho dic perquè... jo ho dic perquè amb el jazz clàssic, sí, que ve de l'Àfrica, que fa un raig i tal, és a l'inrevés, no? L'instrument fa tit i llavors... I després aquí, quan, ah, sí? Quan pica la bateria... Espera. No vols provar això? No, amb mi. Ara... Sí? Sí. No. Sí? Amb mi. Sí. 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 Sí.